La comparsa Carmelites ens visita avui després d'obtenir la 11a-12a posició a la darrera edició del Carnaval 2020 amb la temàtica de Frida Kahlo. Ràdio Ciutat de Tarragona, la ràdio carnavalera de la ciutat. Molt bones, benvinguts, benvingudes un dia més a Cobertura Carnaval aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Una setmana més us acompanyem amb aquesta cobertura carnavalera. Ja us ho dèiem avui, ens acompanya la comparsa Carmelites, que va obtenir la 11a-12a posició, a parts iguals justament amb la comparsa que ens va visitar la passada setmana, amb 759 punts a l'edició del 2020 amb la temàtica de Frida Kahlo, i també la 13a posició a la disfressa d'or amb 349 punts. Concretament ens visiten i saludem a la Lumi Benítez, benvinguda. Buenas tardes. I també ens acompanya la Merche Mota, molt bones. Buenas tardes. I també representant alguns elements doncs, d'aquesta temàtica ens acompanya per part de la comparsa també la Conxita Llaurador, moltes gràcies. Doncs bé, si us sembla, fem una mica de balanç aquest 2020 amb aquesta Frida Kahlo, aquesta temàtica que vau escollir i aquestes posicions que vau tenir. Quin balanç vau fer? Bueno, bien, estamos contentas. A ver, la posición podría haber sido mejor. Vamos a dejarlo ahí. Pero bueno, nosotros somos una comparsa de un colegio y lo que inspiramos y nuestro premio cada año es clasificarnos entre las 15 primeras. Eso es lo que nosotros tenemos muy, muy, muy claro. Claro. Más claro el agua, porque sabemos que, bueno, podría ser que algún año, pues bueno, ganáramos, pero no. Nosotras, nuestro premio es ese, y estamos muy contentas. Llevamos 22 años formando parte del Carnaval de Tarragona. Empezamos con muy poquito, porque era un colegio, y poco a poco hemos ido, yo creo que estamos al nivel de las comparsas grandes de Tarragona, porque si estamos entre las 15, por algo será. Sí que es verdad que hemos trabajado mucho, porque nuestro nivel adquisitivo, ya sabemos, es un colegio. Pero bueno, ahí vamos. Per tant, en principi, quedar amb aquestes 15 classificades, més que suficient, eh? I tant, molt insuficient. Com tal, com ha dit l'Umi, entrar sobre les 15 primeres és el millor. Uh-huh. Abans de seguir fent balanç, si us sembla, fem un recordatori sobre la vostra comparsa. Ara ho dèieu, vosaltres formeu part d'una escola. Expliqueu-nos una mica en quin any va sorgir la comparsa, la vostra trajectòria, on feu els assajos, quanta gent forma part de la comparsa. Bueno, nosotros empezamos en el año 2000. Yo formaba parte del AMPA del colegio y un día en una de las reuniones se me ocurrió decir, oye, ¿por qué no montamos una comparsa de carnaval? Y bueno, no les pareció mal la idea. La montamos y nuestra sorpresa fue que se apuntaron hasta el apuntador. No, ya tuvimos que decir que ya no podían apuntarse más. Y bueno, a partir de ahí, pues bueno, fuimos trabajando. Y yo, claro, llegó un día que ya no podía formar parte del AMPA porque mis hijas ya habían salido de la escuela. Y entró otro AMPA y bueno, pues al entrar otro AMPA no les parecía bien. Bueno, total, que yo hablé con la dirección del colegio y les dije, oye, podemos seguir, pero como comparsa Carmelitas, y sacamos el AMPA, porque como el AMPA se quiso desvincular, pues bueno, pues se desvinculó, pero nosotros seguimos ahí, Carmelitas al poder. Al poder. I per tant, avui en dia forma part la gent que encara està a l'escola, però també potser exalumnes i exfamílies. Sí, sí, sí. Muchos exalumnos. Sí, la meva filla, el meu fill, i encara sigueix. Aquest any no. En què creieu que ha evolucionat des d'aquell primer any fins avui en dia? Com ha anat evolucionant aquesta trajectòria de la comparsa? Jo crec que cada vegada millor. Cada vegada la gent està molt contenta, les agrada molt els trajes que hem fet i s'apunten cada vegada més. I estan molt contentes com nosaltres.
Com ha viscut Compassa Carmelitas la passada edició, l'any 2021 sense carnaval, i tenint en compte també que com que és una escola, doncs també va viure de prop la pandèmia, les afectacions. Sí. La verdad es que lo pasamos mal. Yo en esos momentos cuando había la pandemia, pues no me pasó por la cabeza nada del carnaval, porque era triste que oíamos la abuelita de tal niño a esto. Entonces nosotros ahí hicimos un parón, y el carnaval se quedó a un lado. La gente, pues claro, estaba toda pues como estábamos todos. Y cuando ahora se dijo que este año había carnaval, pues bueno, la verdad que ha habido muchas bajas porque ya sabemos la situación de muchas familias. Entonces, pero bueno, la gente tiene mucha ilusión, tiene muchas ganas, somos menos, pero yo creo que para el próximo volveremos a ser los que éramos. Uh-huh. Este año somos 30, pero bueno, estamos todos muy contentos. Y el año que viene yo creo que volveremos a ser 60, 70 o 100. I en positiu, de què va servir aquest parón? Us va servir per descansar, per preparar noves idees? Com va anar? No pensàvem. El 2020 no pensàvem en res. Sí que a vegades nos venia al cap, no? Però no pensàvem en res. Uh-huh. És molt triste, però és així. Doncs ara seguirem analitzant i conversant amb la Compassa Carmelitas, però abans ja sabeu, com cada setmana, que vosaltres, els de casa, doncs també podeu participar amb nosaltres al programa, no només a xarxes socials amb l'etiqueta Carnaval RCTGN, sinó també amb el nostre concurs de capses de colors amb el que podeu guanyar diversos jocs. El que fem primer és treure un paperet per veure quina persona d'aquelles que cada setmana doncs, ens envieu missatges de WhatsApp al 622 39 67 00, doncs participa. I avui és la Natàlia Segura. Per tant, anem trucant a la Natàlia. Tenim la tassa del programa en joc. Tenim també aquest dossier del Carnaval de Tarragona editat per l'Ajuntament de Tarragona a la passada edició, amb diverses fitxes molt interessants i molt divertides del Carnaval de Tarragona. I també podreu entrar doncs, dintre del sorteig d'entrades per al Tarragona Drac 2022, que tindrà lloc ja molt a prop aquí a Tarragona. Per tant, anem a veure si tenim ja la Natàlia amb nosaltres per concursar. És molt important, ja sabeu que és molt fàcil, 622 39 67 00, un missatge de WhatsApp, envieu i cada setmana nosaltres traiem un paperet i vosaltres haureu d'escollir verda, vermella o blava. Natàlia? Hola, bona. Hola, Natàlia, sóc l'Adrià Requesens, truco de cobertura Carnaval. Sí, sí. Havies enviat un WhatsApp, oi? I tant. Doncs mira, acabes de sortir seleccionada per participar en el concurs de capses. Per què havies enviat un WhatsApp? Per què volies concursar? Ah, que feien el sorteig d'entrades pel Miss Drag Queen. I, bueno, jo he sortit molts anys amb una comparsa al carnaval i m'agrada molt. Bueno. Ah, molt bé. Ets seguidora del programa, també? Sí, vaig escoltant a la ràdio. Molt bé, així m'agrada. Doncs felicitats, gràcies per seguir-nos. Tenim també en joc la tassa del programa i el dossier del carnaval. El primer que hem de fer és escollir un color, verd, vermell o blau. A veure, espera, que li pregunto amb el Pepe. Verd, vermell o blau? Consultem amb la família. Vosaltres quin agafaríeu? Jo el vermell. Rojo. Jo blau. Un de cada. I tu, Natàlia? El meu nen diu el blau. El blau? Ui. Doncs vinga, anem a veure què té el blau. Doncs mira, el blau té una prova. Vale? Vinga, a veure quina prova t'ha tocat. Podeu jugar en família, diversos a casa, i així t'ajuden. Bueno, doncs mira. Diu així, la prova. Com acaben els refranys o les dites populars? Vale? Tenim 5, per tant, hauries d'encertar almenys 3. Vale. D'acord? Vale. Vinga, anem amb la primera. Quan el riu suena, la tornem a posar? Agua lleva. Espera't un moment. Va, no el podem tornar a posar, no? No, és igual. De noche todos los gatos duermen, cazan, son lindos o son pardos? Son pardos. Molt bé. Quien duerme mucho, poco aprende, poco sueña, poco se divierte o poco vive. ¿Quién duerme mucho? Ràpid. No, anem amb una altra, anem amb una altra. De moment tens un encert. Hierba mala nunca crece, nunca es verde, nunca muere o nunca vive. Nunca muere. Correcte, va, ja tens dos. Te falta un encert. Va,
Següent, a palabras necias, oídos sordos, oídos pequeños, oídos pardos, orejas sordas. Oídos sordos. Oídos sordos, a veure... Molt bé! Un aplaudiment! Molt bé, molt bé. Molt bé, doncs ja tens 3 encerts, per tant, guanyes la tassa del programa, també guanyes el dossier del Carnaval i, com deies tu, que t'interessava molt, doncs entres en el sorteig d'aquestes entrades per al Tarragona Drac 2022. Gràcies. Quan vulguis pots passar a recollir la tassa i el dossier, que en aquest sentit aprofito a guanyadors de les passades setmanes, que tenim aquí les vostres tasses i els vostres dossiers, esperant que vingueu a recollir-los. Per tant, passeu per aquí, Avinguda Roma número 9, primer A, i si no ho busqueu a internet la nostra adreça, i la trobareu. Natàlia, deies que surts en una comparsa? Sortia. Ah, sorties. De la firma i ara no puc. A Colors Fantasy. Ui, quanta gent truca de Colors Fantasy. Sí, sí. Molt bé. I enguany com viuràs el Carnaval? D'espectadora. Sí, amb el meu perquè. Anirem el diumenge, perquè el dissabte se fa molt pesat, tantes comparses, i clar, el que dic, estan operant de l'espada de l'esquena, no puc estar molta estona dreta ara. Clar. I anirem el diumenge. No hi ha. El diumenge no hi ha rua. El dissabte. Clar, només el dissabte. Com no tinc el dossier del Carnaval, encara no he vist la programació. Enguany només tenim rua el dissabte, la rua d'Artesania. Enguany canvien les coses. Però bueno, hi ha altres rues també als barris i tot, per tant també segurament que hi ha algun acte del Carnaval el podràs gaudir, segur que sí. Doncs Natàlia, moltes gràcies per haver participat, per seguir-nos en el programa i que gaudeixis del Carnaval, que vagi molt bé. Vale, gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, és molt fàcil. Missatges de WhatsApp al 622 39 67 00 i entreu a concursar amb nosaltres. I qui concursa ara, doncs són les nostres convidades, que ja sabeu que tenim cada setmana preparat els reptes de les comparses. I el repte d'aquesta setmana, doncs, va molt encaminat per això dels refrans, que a les escoles, doncs, segurament que els ensenyeu molt als alumnes. Per tant, en aquest cas, vosaltres haureu d'encertar refranys, ¿vale? Però a partir d'uns emojis, amb uns emoticonos, amb uns gràfics, a veure quin és el refrany que hi ha darrere. Vinga, veiem aquest. Un cavall, un regal, una prohibició, uns ulls i una boca. Què pot ser això? Quin refrany pot ser això? El del caballo puede ser. A ver, el ojo el ojo del amo engorda el caballo. El ojo del amo engorda el caballo, o quin altre pot ser del cavall? Refranys de cavalls. Heu d'encertar 3, eh? 3. A caballo regalado no se mira el diente. A caballo regalado. Doncs no l'heu encertat. Anem amb un altre, va. A veure, què és això? Una gamba potser, dormir, senyalant una ola al mar, o què pot ser això? Difícil, ¿eh? ¿No lo has puesto? Hem de dir que són vídeos de YouTube, que els hem rescatat. Sí, no tengo ni idea. Camarón que se duerme se lo lleva la corriente. Ai, vinga, anem amb una altra, a veure, va. Tercer, què? Més, un colom, una mà, un senyalant, sent, volant. Más pájaro mano en mano que ciento volando. Sí. Más vale pájaro en mano que ciento volando. A veure si és aquest. Molt bé! Molt bé, ja tenim una, va, ja tenim una. Quantes són? Teniu que encertar 3, va, anem amb una altra. A veure què tenim aquí. A veure, una bombeta, un dimoni, un senyor vell, potser, un dimoni vell. Què pot ser això? Dimoni vell. Más sabe el diablo por viejo que por diablo. Vinga, a veure, va. Necessitem 2 més, eh? Oh, malament. Sí, va, què és això, una mona? Aunque la mona se vista de seda, mona se queda. A veure, ho comprovem. La mona se vista de seda, mona se queda. Molt bé! Vinga, ja en tenim 2, ens falta una. A veure què més tenim. Va, una altra. A veure, aquesta. Interrogant, un ganivet, un gat, què pot ser això? Cuchillo, ai. Un dubte... la curiositat de matar el gato. No tengo ni idea, esta sí que no lo sabía. Que l'havia sentit, però que té... Va, a veure què més. Ni jo ni sentit. Va, ens falta una, eh? Què pot ser això? Un raig, pluja, paraigua, sol... En abrir aguas mil, no. El mal temps, el sol, què pot ser això? El mal tiempo, buena cara. El mal tiempo, buena cara. És aquesta, molt bé. Què hauria sigut aquesta, va? És que aquesta... Una casa, un martell, un ganivet,
Una fusta... En casa d'Herrero, cuchillo de palo. Bueno, la qüestió és que heu encertat tres, per tant, us emporteu la tassa del programa i també el dossier del carnaval. Molt bé, un aplaudiment. Molt bé, molt bé, molt bé. I estàvem analitzant perquè ja s'apropa el carnaval, cada cop queda menys, estàvem fent un balanç de la passada edició, si us sembla. Entrem ja en detall amb aquesta temàtica que estem veient tant a les pantalles com també aquí representat avui amb la vostra companya, la temàtica de la Frida Kahlo. Per què vau escollir aquesta temàtica i com la vau treballar? Com eren aquestes vestimentes? Pues expliqueu-nos. La temàtica fue sin pensarlo. Yo estaba un día en casa y yo soy un poco como la Frida Kahlo, hago lo que me da la gana y no me manda nadie y no me importa lo que diga la gente, yo vivo la vida a mi manera. Y la verdad que yo soy admiradora de Frida Kahlo y dije, de Frida Kahlo. Y la verdad que cuando lo dije a la comparsa... Es van quedar una mica. Sí, se quedaron una mica, un poco sí. paradas y, sí. y no les gustó, sinceramente. ¿De Frida Kahlo? ¡Ay! ¿Y cómo vamos a ir vestidas? Digo, pues de Frida Kahlo. Y luego ya, a medida de que pasó, les encantó. Y la verdad es que no es por nada, pero es que íbamos guapísimas. Hombre, para es no, que no íbamos... llegar el 11, sino el tercero. Es que íbamos guapísimas. Guapísimas, sí. sí. Y es una temática muy buena, ¿eh? Y bueno, pues... Y estem veient moltes flors, no? Muchas flores, muchísimas flores. Molt de treball, eh? Ho treballeu tot d'altres? Sí, sí, sí. Amb tallers, manuals... Sí. Nosotros tenemos un taller y aquí nosotras tres, otra compañera que hoy no ha podido venir, hacemos todos los gorros, hacemos toda la decoración, nosotros lo hacemos todo. Sí, la verdad que sí. Quins inputs vau recollir de la gent? Què us va comentar? Quins comentaris... Sí? Les ha agradat moltíssim. Tota la gent diria, que guapa és que hi va... Una temàtica molt, molt bona, la de Frida Kahlo, que era una senyora que era, per aquells temps, era que molt, molt, com ho diria ella? Molt avançada, no? Molt avançada, això mateix. A més, sempre es comenta que el carnaval també ha de ser reivindicatiu, no? Sí. En aquest sentit, una temàtica reivindicativa, oi? Sí. Ens va agradar molt. I totes vam quedar molt contentes, també. Autocrítica, si haguéssiu de millorar alguna cosa, què se podria haver perfeccionat? Si és que hi havia alguna cosa a millorar. Bueno, la verdad que en Disfressador no fue un fallo, fue, bueno, no pensar, que por eso yo creo que no quedamos clasificadas, es que el montaje pesaba mucho y la reina no podía manejarlo ella. Uh-huh. Entonces lo tenían que ayudar las bailarinas. Yo creo que ese fue el fallo. De lo demás, considero que todo salió bien y que los vestidos muy bien, vaya. Uh-huh. Lo volvería a hacer. Doncs anem ja amb l'edició d'enguany, ja ho dèieu, eh? Que hi ha moltes ganes després de l'any passat sense haver pogut concursar i a més ja queda poques setmanes. Què esteu preparant? Quina és la temàtica d'enguany i com estan anant els assajos? Com els esteu fent? Wishes, en anglès. Brujas en espanyol. Uh-huh. Wishes. Molt bé, quin canvi, eh? Quin radical. Tot va de dona reivindicativa. Sí, també. Sí. Molt bé, per què aquesta temàtica? A veure, i com la treballareu? Perquè també pues potser... mira, voy a decir el motivo de la temática. Es el aprovechamiento de todo lo que teníamos en el baúl de los recuerdos. Ah. Exacta. Teníamos telas y teníamos muchas cosas y como es un año difícil y no sabíamos... como la cosa se iba a presentar, pues yo, dándole vueltas a la cabeza, dije, este rollo de tela lo podría utilizar. Y entonces, por eso pensé este disfraz. Y la verdad es que hemos aprovechado todo lo que teníamos. Molt bé, això està telas, piedras, más telas y más telas. Hemos comprado, si es verdad, en Mercamoda hemos ido, hemos comprado, porque siempre hay que comprar, pero hemos comprado lo mínimo. Y con comprar lo mínimo, la verdad que cuando nos veáis en la calle os vais a sorprender, porque ha quedado un traje muy resultón. Sí. Muy baratito y muy resultón. A priori, bruixa seria una temàtica que la gent podria dir, bueno, pues és també pròpia del carnaval, no? Sí, què fareu per a innovar? No, hem d'imaginar una bruixa típica negra o totalment... No, és negra. No, fantasia. Fantasia, sí, sí. Fantasia. Molt bé. Ja per acabar, quins objectius us marqueu per enguany?
Bueno, estamos ahí, todavía no hemos pensado, pero bueno, que el próximo carnaval... Fins ara l'objectiu era quedar en les 15 classificades, 15... enguany no hi ha concurs. No, ara això. Com encaixeu això, que no hi hagi concurs? Bueno... Jo trobo molt bé, molt bé. Vamos a ir a divertirnos. Lo vamos a pasar muy bien. Sin nervios. Sin tensión. Sin tensión. Y bueno, pues a por todas. Sí, sí. A que Tarragona tenga su carnaval. Vale. Y a que la gente está esperando el carnaval. Necesitamos ya una poquita de diversión. Sion, sí. Estamos un poquito ya todos muy cansados. Ya toca, ¿no? Sí, que toca y tan. Y vamos a procurar darle a Tarragona el carnaval que se merece. I tant, que sí, segurament. No serà com cada any, però perquè bé, com no hi ha concurs, pues la gent va més... Més relaxada, més like, però bueno. I més like. Sí. Però confiem en l'alt nivell que sempre demostren sí. les comparses i que segurament que ens donaran en aquest sentit un gran carnaval. Lumi Benítez, Merche Mota i Conxita Llauradó, nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat. Gràcies. Una setmana més gràcies. A nosaltres, donant-nos detalls sobre la vostra comparsa, fent anàlisis de la passada edició i també del que teniu preparat per enguany. Esperem que tingueu molt bon carnaval. Gràcies. A vostès. I a vosaltres, gràcies també per haver-nos acompanyat un dia més aquí a Cobertura Carnaval. Ja sabeu que podeu interactuar amb nosaltres a les xarxes socials amb Carnaval RCT Gena, així com també amb el nostre concurs de capsa 622-39-67-00 i a la web a www.rctgena.cat/carnaval on trobareu tots els continguts. Fins la propera!